responsables. Ara ens presentarem. Jo soc Nerea, ella Paula, ell Ismael i ella Ceci. Què vol dir consumir de forma responsable? Consumir de forma responsable és gastar el mínim de coses com aigua, electricitat, paper, etc. Perquè hi ha molts tallers que no es té res, perquè contaminem i els recursos s'acaben. Què podem fer nosaltres per canviar la forma en què consumim? No deixar la llum encesa, No comprar coses que no necessitem, no malgastar tant de paper i menjar, etc. Què hem fet nosaltres? Hem fet un vídeo perquè els mestres i els nens tinguin consciència i també cartells, perquè nenes i adults que treballen en l'escola se'n recordin de consumir responsable. I ara us ensenyarem el vídeo que hem Ara es veu. Qui tingui Facebook pot votar i posar aquí a me gusta i posar la contrasenya i a més de Facebook i votar. Teniu algunes ganes de fer-los? No, encara no hem acabat. I ara us ensenyarem els cartells. Aquest cartell diu: tanqueu la llum al sortir, hem de consumir responsablement. Aquest ho posarem al costat de la porta. I aquest altre diu: si us plau, recicleu el paper i no el malgasteu. Aquest ho posarem a les papereres de reciclatge de paper. Aquest és el de l'aigua, que diu: no malgasteu l'aigua, recorda que hi ha molta gent que no té aigua potable. I aquest el posarem al lavabo i a les fonts. I aquest el del menjar. I diu que hi ha gent que no en té. Recordeu que aquest plata contamina el medi ambient. Gràcies. Aquest el posarem al costat de la brossa. Sisplau, agafeu el paper necessari. Penseu els arbres que són de tallar. Aquest ho posarem al lavabo. Aquest fica, no us oblideu d'apagar l'ordinador i la pissarra digital perquè gasta molta electricitat. Aquest el ficarem al costat dels ordinadors i de la pissarra digital. Aquest fica, no deixis la finestra oberta amb la calefacció encesa perquè malgastem energies. Gràcies. Aquest el ficarem al costat per a persones. Gràcies per la vostra atenció.